500 psicopedagogs, treballadors socials i fisioterapeutes s'han aplegat al Teatre Principal per participar a la jornada Un acompanyament de tothom per a tothom. L'ha presidit la nova consellera d'Educació, Anna Simó, que ha destacat l'increment de dotacions per reforçar els equips d'assessorament psicopedagògic amb 25 milions d'euros més al proper curs per l'atenció a la diversitat, una xifra que la mateixa consellera considera insuficient. Simó s'ha compromès a treballar per desburocratitzar la tasca diària del EAP, una llarga reivindicació del col·lectiu. Els recursos sempre seran necessaris i sempre els retallarem i sempre els posarem en la mesura que sigui possible i fins i tot dintre de l'impossible. Aquest dimarts passat el govern vam aprovar la plantilla del departament pel curs vinent i una part prou important de l'ampliació va anar a reforçar l'escola inclusiva. En aquest increment de dotacions hi hem prioritzat el reforç als EAP, però us he de dir que en el mateix moment en què ho aprovàvem a govern i jo ho explicava als consellers i al president, ja els deia que fèiem curt. Com a Ajuntament de Terrassa, els EAP ens tindreu sempre al vostre costat a l'hora de treballar per una societat més justa, una societat més inclusiva, més equitativa, més emprenedora i amb més igualtat d'oportunitats. Des de Terrassa compartim plenament el lema Un acompanyament de tothom i per tothom, que ens remet a aquesta inclusió i a aquesta voluntat de tenir en compte totes les persones en el recorregut educatiu, siguin quines siguin les seves capacitats, el seu origen o el seu entorn socioeconòmic. La jornada s'ha centrat en la importància de l'acompanyament a les famílies i l'assessorament als centres per a la detecció de necessitats en les etapes primerenques. S'ha conegut l'experiència d'una bona pràctica d'inclusió educativa a l'Alt Penedès de la mà de membres de l'equip d'assessorament psicopedagògic de la comarca i de la directora d'una escola d'educació especial. Després, un treballador social de l'Hospital Sant Joan de Déu de Barcelona i un fisioterapeuta i una treballadora social de l'EAP de Terrassa han participat en una taula rodona sobre el treball col·laboratiu entre els departaments de Salut i d'Educació.